En matèria de mobilitat, Activem.ho et proposa plantejar un projecte a 10-15 anys vista per millorar la ciutat en diferents aspectes, com la convivència entre anar a peu, en vehicle o bicicleta i patinet, a més de replantejar el model de transport públic. El candidat Jordi Rubio diu que això només és possible fer-ho amb el consens dels diferents grups a l'Ajuntament. En aquest sentit, Rubio apunta algunes mesures que veu viable anar implementant. Una de les nostres propostes és fer una prova pilot que seria aquí a l'Hospital Vell, allà on hi ha la parada de bus, doncs llançadores que connectin el centre amb l'hospital, que en 10 minuts pugui ser-hi, que ara mateix amb el transport públic que tenim i tardes 3 quarts d'hora, per tant nosaltres ho veiem viable, ho veiem factible. El candidat d'Activem.ho també aposta per fer eixos verds entre barris que connectin amb el centre de la ciutat, uns eixos verds que asseguren inclourien millores en voreres i carrils bici. Activem.ho creu que és molt necessària la construcció de la variant. Asseguren que ja es va tard i que aquesta via fa falta per millorar la vida de les persones que viuen a l'Avinguda Sant Jordi i les Tries i la carretera de la Canya.